Hola, soc Anna Valls, soc la directora del Museu de les Arts Escèniques de l'Institut del Teatre. Aquest museu, que el seu nom específic és Centre de Documentació i Museu de les Arts Escèniques, neix el 1923, quan Marc Jesús Bertran, un historiador, decideix que a Barcelona ha de tenir un museu del teatre. El MAE, de fet, són tres grans peus o tres grans peces. Té una gran biblioteca, té un gran arxiu fotogràfic i arxiu de cartells i té unes col·leccions museístiques. Des de finals dels anys 80, el museu va perdre la seva exposició permanent en tancar el Palau Güell, que era on estava ubicat i que necessitava una remodelació com a edifici patrimoni de la humanitat que és. En aquests moments, durant els darrers anys, el que hem fet és digitalitzar les col·leccions i intentar difondre-les a través d'internet. Les nostres principals col·leccions són, a part de la part de biblioteca i arxiu, tenim una col·lecció força important de vestits, que arriba al miler, amb col·leccions o parts importants d'Enric Borràs, Tórtola València, Carmen Amaya, aquests. Després tenim la part de fons d'art, que tenim uns 300 quadros, després tenim la part d'escenografia i figurinisme, que tenim 16.000 peces, i finalment podríem destacar la de titelles, que té 400 i escaig peces.